Hola, què tal? Bona tarda. La sinistralitat laboral ha augmentat a la comarca d'un 6% en el primer trimestre de l'any. Així ho assegura el sindicat UGT, que vincula aquest increment dels accidents en el treball a l'augment de la contractació temporal com a conseqüència de la reforma laboral. El sindicat insisteix que la reforma laboral només ha servit per precaritzar encara més les condicions laborals dels treballadors. Ho expliquem de seguida. Abans, però, repassem altres notícies de la jornada d'aquest dijous. Ho fem en el següent sumari. El programa d'oci saludable OCI ofereix una seixantena d'activitats on hi participaran 2.500 joves. L'objectiu és fomentar actituds positives i que enforteixin les pròpies xarxes de relacions durant tot l'any. El Club Natació Terrassa ha perdut en el primer partit de la final del play-off pel títol de Lliga davant l'Atlètic Barceloneta per 10-7. Dissabte, també a la piscina de Sant Sebastià, tindrà lloc el segon partit de l'eliminatòria. El Natació ha fitxat Jordi Murió, entrenador nacional fins als Jocs Olímpics de Londres. És la primera decisió de Rafael Clares, president del club, per als propers 6 anys. Les retallades socials i les polítiques públiques d'austeritat, juntament amb la reforma laboral, han suposat un empitjorament de les condicions laborals. Així ho assegura el sindicat UGT, que vincula l'augment de la sinistralitat laboral en l'últim any a l'increment de la contractació temporal atribuïda a la reforma laboral. Les dades empitjoren. La sinistralitat laboral del primer trimestre de 2014 al Vallès Occidental ha augmentat un 6% respecte al 2013, segons la UGT. Des del sindicat s'atribueix aquest increment dels accidents a l'augment de la contractació temporal, i és que en els últims 4 anys aquests contractes s'han incrementat un 12%. La contractació indefinida també s'ha recuperat, en aquest cas un 16%. A Terrassa, en concret, la contractació indefinida durant el primer trimestre de 2014 puja fins a 1.640 noves contractacions. La contractació temporal, per altre lloc, supera les 100.000. El nombre d'accidents en baixa a la comarca puja fins un 5,35%. El desglossament d'aquests resultats mostra que els accidents en baixa lleu van pujar un 6,4%, en baixes greus van baixar un 62,5%, i els mortals s'han duplicat, passant d'un mort el 2013 a 2 el 2014. UGT Catalunya denuncia que la reforma laboral no ha servit més que per precaritzar encara més les condicions laborals, i les reformes dutes a terme l'únic que fan és empobrir el teixit empresarial i desertitzar polígons industrials de molts territoris. Canviem de tema. A partir d'avui millora la seguretat viària al voltant del camp de futbol de les Arenes. L'Ajuntament de Terrassa ha fet aquest dijous diferents actuacions al carrer Ordal amb l'objectiu de reduir la velocitat dels vehicles i protegir la seguretat dels vianants, sobretot en els dies en què hi ha partits de futbol. La zona del camp de futbol municipal de les Arenes veurà com durant els propers dies es realitzen treballs per millorar la seguretat viària de l'espai. L'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei de Mobilitat, durà a terme aquest dijous diferents obres al carrer de l'Ordal. Aquest és el que recull el trànsit de sortida després dels partits en aquest equipament esportiu. Amb l'objectiu de reduir la velocitat i protegir els vianants, es realitzaran intervencions com la creació de 7 places d'estacionament en semibateria a la vorera dreta, segons el sentit de circulació. Aquesta actuació permetrà millorar l'estacionament de la zona, a més de tenir un efecte de pacificació del trànsit. A més, es delimitarà un espai com a aparcament de bicicletes, que ocuparà aproximadament la meitat de l'amplada de la calçada. Aquest espai disposarà de balisses reflectants per a millorar-ne la visibilitat. A la mateixa alçada d'aquest nou aparcament es construirà una banda reductora de velocitat. Per últim, es senyalitzarà un nou pas de vianants a la confluència del carrer d'Amposta. Noves illetes abans i després del pas impediran estacionar vehicles a prop del pas de vianants. El fiscal que porta el cas Mercuri demana 2 anys de presó i 6 d'inhabilitació per a l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, el seu germà i també regidor Paco Bustos, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Elena Pérez, i l'exsecretari d'organització del PSC, Daniel Fernández. Se'ls acusa per la contractació d'un alt càrrec del tripartit per un lloc de treball com a arquitecte de l'Ajuntament de Montcada, modificant el criteri de selecció. En el sumari consta que Fernández i Bustos haurien mantingut converses telefòniques amb l'alcaldessa.
Aquesta hauria rebut pressions dels aleshores dirigents del PSC per contractar una persona que en el concurs no havia aconseguit la puntuació més alta i, per tant, no era l'escollida per la plaça a l'Ajuntament. El fiscal també demana una multa de 108.000 euros als acusats per un delicte de tràfic d'influències. Arran de les imputacions, Fernández va deixar la secretaria d'organització del PSC i Bustos va dimitir com a alcalde de Sabadell, tot i que, com el seu germà Paco Bustos, també imputat, manté l'acte de regidor sense cap atribució de govern. I més coses. L'Ajuntament de Terrassa va posar en marxa l'any passat la primera edició del programa Oh Sí. Aquest any torna amb una nova edició adreçat a joves de la ciutat, ple d'activitats prou atractives que fomenten les actituds positives i les de grup. Uns 2.500 joves participaran al programa d'oci saludable organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta de la segona edició de l'Oci, que ofereix activitats de caire lúdic i formatiu que promouen un estil de vida saludable entre els joves. Aquest any el cicle inclou una seixantena de propostes diverses entre esportives, culturals i formatives. El programa proposa activitats alternatives al consum de drogues, fomentant actituds positives que enforteixin les pròpies xarxes de relacions dels joves de la ciutat, promovent la participació, la responsabilitat i l'adquisició i consolidació d'habilitats socials i personals. La major part de les activitats s'han integrat en el programa Districte Jove, mentre que altres s'han vinculat al Pla de Formació en el Lleure i al Bauman Lab, tots tres programes estables del Servei de Joventut i Lleure Infantil. També dins del programa OSI, i com ja es va fer l'any passat, el Servei de Salut i Comunitat durà a terme una intervenció específica de prevenció del consum de drogues i reducció dels riscos associats a aquest consum durant les nits de la Festa Major de Terrassa i diferents festes majors de barri, instal·lant estands informatius amb assessorament presencial als espais oberts d'oci nocturn més freqüentats de la ciutat. El mateix es va fer durant el concurs TAM de músics emergents el passat mes d'abril. L'Hospital Mútua de Terrassa organitza des d'aquest dimecres i fins divendres 16 de maig la 30a reunió de la Societat Catalana de Nefrologia. Es tracta d'unes jornades que se celebren anualment. Compten amb la participació de 130 professionals procedents dels serveis de nefrologia de tots els hospitals catalans. Durant les jornades es fan un seguit de taules rodones, presentacions i exposició de pòsters que permeten el debat i la discussió entre tots els assistents, centrats en temes com la diàlisi, nefropatia i embaràs, controvèrsies en l'ús del ferro, aspectes clínics, trasplantaments, dietètica i nous fàrmacs i ronyó. Aprofitant les jornades, aquest mateix dijous es realitza l'Assemblea General Ordinària de la Societat Catalana de Nefrologia. La campanya electoral per a les eleccions al Parlament Europeu del 25 de maig compleix aquest dijous el seu setè dia. Representants polítics del PSC, Partit Popular i Iniciativa s'han fet veure a Terrassa en les últimes hores. Donem pas ja al bloc dedicat a la informació de campanya. Indica la importància de les eleccions europees i fa una crida a la participació el proper 25 de maig. Membres de la Federació del PSC Vallès Oest han defensat en un acte a Terrassa que Europa es fa des dels municipis i que no es pot obviar el seu paper. Els socialistes alerten de la desigualtat existent i reclamen el vot per la seva formació per derrotar les polítiques de dretes i recuperar els drets socials. Les esquerres hem de guanyar aquesta contesa electoral per començar a canviar doncs, aquesta Europa, començar a canviar el nostre país, perquè ara ja sí que ja és una necessitat i no podem sobreviure més amb aquesta tensió i amb aquesta que alguns es recuperin i altres no. De la crisi n'hem de sortir tots. Reclamen una redefinició de la política europea i un canvi de rumb que permeti gestionar la crisi d'una altra manera i acabi amb l'austeritat. I el que proposem als socialistes és un gran pacte social europeu com a model perquè la societat del benestar pugui tenir continuïtat. Fins ara ens l'hem estat carregant, i ens l'hem estat carregant com a estat partícip de la Unió Europea i, per tant, hem d'aturar això. En aquest sentit, proposen que la Unió Europea obligui els estats membres a fer una inversió mínima del 6% en educació per garantir la igualtat d'oportunitats i afavorir el creixement econòmic.
Les presidentes del Partit Popular Català i del País Basc, Alícia Sánchez Camacho i Arantxa Quiroga, han visitat aquest dimecres Terrassa per participar en un acte de campanya electoral. Hi han irromput, tal com ja havien anunciat, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que han protagonitzat un escarni silenciós. El nombrós grup ha seguit la comitiva del PP en rigorós silenci, mantenint les distàncies per protestar contra els desnonaments i reivindicar el dret a l'habitatge. A Sánchez Camacho i Quiroga les han acompanyat representants locals de la formació en un passeig pel centre de la ciutat, durant el qual han demanat el vot per al Partit Popular a les properes eleccions europees del 25 de maig. És el vot que garantirà que no hi haurà fronteres, que no hi haurà aduanes, que ningú ens traurà d'Espanya i que ningú ens traurà d'Europa. I crec que és molt important que aquesta campanya es visqui un clima positiu, un clima de pedagogia per explicar els nostres programes electorals i que es garanteixi, com fa el Partit Popular, un programa de convivència i d'unitat amb la resta d'Espanya. Sobre les declaracions fetes pel socialista Ramon Jáuregui de dissoldre les Corts i reformar la Constitució, les dirigents populars han menystingut la proposta i l'han qualificada d'oportunista i electoralista. Que están buscando sacar un conejo de la chistera ante una situación complicada desde el punto de vista electoral, porque creo que no ofrecen nada a los ciudadanos que pueda hacer ver que el voto al Partido Socialista en estos momentos sea un voto útil. Y bueno, pues creo que además hace un flaco favor, porque aquí no se trata de ocurrencias, se trata de tener un proyecto para España, un proyecto para todas las comunidades autónomas y un proyecto sobre todo para poder influir en Europa. L'acte ha finalitzat amb una trobada amb militants i simpatitzants en un cèntric local de la ciutat. Quanta desigualtat pot suportar la democràcia? És la pregunta que es fa el coordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Herrera, en el seu darrer llibre que ha presentat aquest dimecres a la llibreria Bacus. Herrera fa una anàlisi de la situació actual que, malgrat estar en una democràcia consolidada, genera cada cop més desigualtats a la societat que, diu, posen en perill la pròpia democràcia. La sortida és complexa. Qui expliqui que hi ha una sortida fàcil menteix. Però crec que hi ha una sortida, la redistribució de la riquesa del treball. La democràcia econòmica fent que les decisions que es prenen no es prenen en funció de l'interès d'una elèctrica o d'un gran banc, després de que haguem rescatat els bancs i abandonat la gent. I sobretot la necessitat de construir un front ampli, un front d'esquerres, però encara més bàsic, un front democràtic, però cal recuperar la política perquè quan qui ens vol arrebatar tot prenen les regnes de la política serveix per desmantellar-ho tot, la reforma laboral, la reforma del sistema de pensions, la llei de seguretat ciutadana. Jo crec que hem de caminar cap a una gran família política europea diferent, que la socialdemocràcia ja no serveix perquè no està complint la funció històrica. Ep, i no és una qüestió del PSC o del PSOE. És el pacte entre els socialistes i la Merkel a Alemanya o el gir cap a la dreta del govern francès. Davant de totes aquestes desigualtats, Joan Herrera demana que el dia 25 es votin forces democràtiques. No anar a votar, diu, suposa el triomf de la banca i del poder. Reconquerir l'Europa social, l'Europa que somiàvem. Això és el que pretén Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a les eleccions del 25 de maig. Per capgirar l'actual situació, recuperar els drets perduts i eixamplar-los fins i tot, les persones han de situar-se en l'epicentre en comptes dels mercats i els poderosos. Iniciativa planteja un pacte social europeu. Els estats membres haurien de destinar un 20% del seu PIB a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, un 6% a educació i un 2% a la infància. Aquest és el càlcul que sabem que permetria cadascú des d'allà on parteix i des d'allà on és poder fer polítiques que frenessin l'exclusió, que promoguessin la formació i que avancessin cap a una Europa sense desigualtats. Els ecosocialistes també volen portar a Europa una directiva per frenar la pobresa energètica. D'aquesta manera es prohibiria als països tallar els subministraments per no poder pagar-los i s'exigiria a les grans companyies ser corresponsables d'aquest problema. Finalment, la coalició Roig-Verda pretén desenvolupar un mínim vital garantit que tota la ciutadania comparteixi uns estàndards de renda, alimentació, habitatge, subministraments bàsics i educació. Els diners, diuen, han de sortir d'una reforma fiscal més justa que reequilibri la riquesa, acabant amb els paradisos fiscals i deixant d'injectar diners als bancs.
Passem ja tot seguit a la informació esportiva. Waterpolo, el Natació Terrassa ha perdut el primer partit de la final pel títol de la Divisió d'Honor de Waterpolo. El tot poderós Atlètic Barceloneta s'ha imposat en el primer dels partits del play-off. Dissabte es torna a jugar a la piscina de Sant Sebastià, Barcelona, i dimecres de la setmana vinent el tercer partit a Terrassa. Serà campió qui guanyi primer 3 partits d'un màxim de 5. El Club Natació Terrassa no ha pogut donar la sorpresa en el primer partit de la final del play-off pel títol de Lliga davant l'Atlètic Barceloneta. Aquest dimecres ha perdut per 10-7. Un parcial de 3-0 d'inici dels de Xus Martín, amb un inspirat Felipe Perrone, ha condicionat l'enfrontament. Els de Dani Nart, però, han reaccionat bé i 2 gols d'Ivan Gallego han col·locat el 3-2 al final del primer quart. Ha estat en el segon quan les opcions de victòria dels agarencs s'han esvaït, amb 4 dianes més dels mariners per cap del natació. 5 gols de desavantatge al descans era un obstacle difícil de salvar. Els terrassencs han estat millor a la represa i han arribat a reduir la distància fins al 8-5 del tercer quart, però insuficient per capgirar la situació en els últims 8 minuts. L'Atlètic Barceloneta ha sabut gestionar molt bé el seu avantatge. Crec que una mica és el que es preveia, no? El Barceloneta té un punt d'intensitat molt elevat, ha solucionat el partit en els contracops i nosaltres el que preveiem, bueno, és que si fallàvem en atac doncs havíem de ser molt rigorosos i molt de treball col·lectiu per defensar aquests contracops del Barceloneta. No només sortíem claretat del contraatac, sinó que a més tenia bones finalitzacions. Dissabte, també a la piscina de Sant Sebastià, segon partit de l'eliminatòria. Com era d'esperar, Rafael Clares continuarà com a president del Natació Terrassa al no presentar-se cap altre candidat. En aquesta nova etapa, Clares ha posat fil a l'agulla amb el primer canvi tècnic. S'ha fitxat l'entrenador Jordi Murio per potenciar la secció de natació. Rafael Clares és des d'aquesta setmana el president del Natació Terrassa per als propers 6 anys, després que cap altra candidatura s'hagi presentat al procés electoral. Dimarts ja es va celebrar la primera reunió de la nova junta directiva, on les úniques novetats respecte a l'anterior mandat són Andreu Aparicio i Jordi Flores, tresorer i nou vocal de Waterpolo, respectivament. Aquest dimecres, però, s'ha presentat el primer gran canvi dins l'organigrama tècnic. En una clara aposta per potenciar la secció de natació, s'ha fitxat Jordi Murio, entrenador nacional superior. Murio té una dilatada trajectòria en diferents clubs catalans, com el Reus Ploms, el Sant Andreu i el Montjuïc, a més de formar part de l'organigrama de l'equip nacional de natació. Aquest barceloní ha entrenat, entre d'altres, a la gran figura de la natació espanyola, Mireia Belmonte. Considero que els reptes que m'han fet més il·lusió no és justament estar on he estat els últims 15 anys, que és el centre de Sant Cugat, Catalunya, i el centre de Madrid del rendiment. Allà és un sentit resultadista i la meva història, quan he disfrutat, ha sigut amb aquests reptes d'intentar millorar molt, i aquí jo crec que la Comissió Terrassa és potser l'única oferta que hi ha de possibilitats. Volem que tot aquell que vulgui, que pugui, que tingui ganes, pugui desenvolupar tot el seu potencial i que siguem capaços de que pugui assolir el millor resultat d'acord amb les seves possibilitats. I, per tant, si un nedador pot ser campió olímpic, que pugui ser-ho, i si pot anar a un campionat de Catalunya, que pugui anar-hi. I amb aquest objectiu s'incorpora amb nosaltres el Jordi Murio. Murio, doncs, ocuparà el càrrec d'Eduard Vera, fins ara màxim responsable de la secció de natació. Vera, però, no estarà desvinculat del club. Els canvis interns també afecten la direcció tècnica, ja que Josep Lluís Salvador no exercirà com a tal. Tot i això, continuarà dins l'organigrama en un càrrec encara per definir. Sortint de l'aigua, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac acollirà el pròxim mes d'octubre una prova atlètica que servirà per competir i alhora per conèixer aquest meravellós entorn. La prova ha estat batejada amb el nom de Vallès Drag Race. El pilot de Moto2, Maverick Viñales, hi serà present. Aquest dimecres s'ha presentat al Museu Melcior Colet de Barcelona la primera edició de la Vallès Drag Race amb l'objectiu de convertir-se en un referent de les curses de muntanya. La prova tindrà lloc el 4 i 5 d'octubre al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Neix com un doble esdeveniment que combinarà la cursa trail running de 65 quilòmetres amb una altra de BTT de 100. Els participants, però, tenen l'opció de triar només una de les dues modalitats. El Vallès Drag Race, però, pretén també promocionar a l'exterior la imatge del Vallès i la del Parc Natural.
passa una cosa molt curiosa amb el parc de Sant Llorenç del Munt i Serra Luà, que és que hi ha uns punts clau que tothom pues, coneix i va parar en allà, no? I el parc que realment és molt extens. Llavors el que hem pretès amb el disseny dels recorreguts és que la gent coneixi més la part que no és tan freqüentada, no? I que és igual de maca que pot ser la Mola o pot ser l'Ubac. Vale? Llavors l'objectiu és que a través d'aquests recorreguts quedin, a part del dia de cursa, perquè la gent els pugui fer servir per conèixer el parc, per descobrir el parc d'una altra manera. L'esport és una de les millors maneres de poder mostrar i ensenyar el nostre territori. Crec que aquí el Consorci del Vallès Occidental ha fet una gran aposta per una gran prova, la veritat és aquesta. Terrassa serà el punt de sortida i arribada de la cursa, així com la ubicació del village. El preu de la inscripció va dels 30 fins als 60 euros en funció del tipus de cursa i la data. Les persones que es trobin en situació d'atur tindran una bonificació del 15%. L'objectiu és tancar les inscripcions en 1.500 participants, 750 per cursa. Un dels que ha confirmat la seva presència és el pilot de Moto2, Maverick Viñales, ja que el Parc Natural de Sant Llorenç és on entrena habitualment. I amb aquesta nova prova que neix, serà a partir del mes d'octubre, tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Poden seguir ben informats en aquesta mateixa cadena, també a través de la ràdio, la 95.2 Ràdio, la ràdio municipal de Terrassa, també per internet, a les xarxes socials, Twitter, Facebook, Instagram, i com no, també pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.